Què faig en el meu dia a dia? El despertador sona una sola vegada a les 7:25 del matí. L'aturo i em llevo de seguida. Vaig al lavabo i a les 7:28 ja estic entrant a la dutxa. Em vesteixo, consulto la informació del temps, l'estat de l'economia i em disposo a preparar l'esmorzar, l'àpat més important del dia, el qual ha de tenir una combinació dels següents aliments. Primer, l'ordre i la rutina són molt importants per mantenir un bon ambient. Sense un ordre estricte, aquí regnaria el caos. La Blava és una mica especial. Un dia em vaig quedar sense grapes i li vaig agafar la seva grapadora aprofitant que no hi era i... El dia següent va portar una màquina per etiquetar les seves coses. Que està bé, i així ara tots ho tenim clar, però... Hi ha dues maneres de fer les coses, bé o malament. Per què algú les voldria fer malament? No tinc... Sí? Ja vaig indicar que jo seria a casa de 6 a 7:15, que és l'hora en què surto a fer esport els dimarts. No és culpa meva que el repartidor sigui un impuntual. És clar que arribar abans d'hora també és de ser impuntual. Vivim en una societat, El que li passa és que és una mica maniàtica. Li molesten unes coses que... té la pell molt fina. Ai, m'encanta la Blava. M'encanta que sigui tan estricta i cap quadrada. I el seu pessimisme m'encanta. M'agrada perquè jo sóc potser massa optimista i ella fa que ens equilibrem a la perfecció. Ens complementem perfectament. Saps què vull dir? És meravellós. I així trenquem una mica amb la rutina, no? Fem que el divendres sigui més positiu, divertit, distès... No sé, encarem el cap de setmana d'una altra manera. Però cal plegar l'estrès? Està demostrat que aquests canvis baixen el rendiment del personal i que el treballador mitjà no recupera aquestes hores perdudes de feina. Això sí, la noia és efectiva i complidora. Un pèl lenta, potser perquè és molt perfeccionista, però fa la feina. Si vols una cosa ben feta, demana-li a la Blava. Tu li fas un encàrrec i fins que no el té no desenganxa els ulls de la pantalla. És un prodigi. És una màquina. De vegades dubto de si ho és literalment. Ara no sé si l'he vist parpellejar algun cop. És una executora de 10 i curra fins que aconsegueix els seus objectius. És la soldat perfecta. Tot projecte hauria de tenir una Blava a les seves files. Com ja us he dit abans, m'agrada que les coses es facin bé. Ha acabat l'hora del meu descans i em permeteu de tornar a la feina. Si em necessiteu, tornaré a fer una pausa de 10 minuts d'aquí a 2 hores.